primer punt de l'ordre del dia és, com s'ha fet, l'acte del ple de setembre, la ull llegida. Sí. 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 Jo, per nosaltres està bé, l'únic que havíem demanat un expedient, que ens passareu un expedient, i jo no he rebut res. També he de dir que he tingut problemes en el correu electrònic. No sé si s'ha enviat i jo no l'he rebut. Està en l'acta? Sí. Busquem després, si vols, és que no me l'he notat, vale, però sí que estava en l'acte, vale, que demanava. Vale, l'acte està correcte, el que sí, no s'ha era, fet s'enviar... Era lo de, en les resolucions d'alcaldia, crec que era l'expedient este que parlava sobre, no sé què, lo dels pressupostos, per al l'any que ve. Vale. Tornaré a mirar el vídeo i... En l'acte no està bé. Vale, pues... Vale, pero per lo menos lo que es l'acta sí que... Sí, el acta està contemplat. No? Vale, gràcies. Això ho miraré demà demà que tu ho envies en seguida, vale? Segon punt, expedient 183-2019, és la possibilitat de modificar els horaris del ple. Fer-los a les 8 en vez de les 8 i mitja, mantenir la freqüència com estarà, però canviar l'horari. Panis a tots, sí. Vale, pues, per unanimitat, gràcies. El tercer punt és té que veure en el Consorci de Residus, que se porta plantejant ja des de fa quasi 2 anys la modificació dels estatuts. Com heu vist, la modificació va en quant al domicili, s'ha incluït ara el domicili de la Diputació de Castelló, perquè és el que té més representativitat i més participació econòmica, el que les sessions, en lloc de fer-ho en 8 dies d'antelació, se poden fer en 4 dies. Això facilita molt la flexibilitat per organitzar-los, perquè si no, sempre quan tanques el punt d'ordre del dia, moltes vegades n'hi ha assumpte encara, llavors s'havia demanat de fer-ho. Havia hagut quasi una unanimitat per a que se fera entre tots els membres del Consorci. El tercer punt, la modificació dels percentatges d'aportació econòmica, això es fer-ho pagar proporcionalment al dret de vot que tenim cada un. Dius, la Diputació del 14%, la de València el 13%, la Generalitat el 13%, i el 60% és repartit entre tots els pobles. En les atribucions del president és incloure la possibilitat de fer aprovar disposició de despeses que legalment en els ajuntaments se fan, hasta que no arriben a un porcentatge, però no se poden fer allí. Totes les aprovacions de despeses tenen que anar al ple o a la Junta de Govern i se paralitzen moltes coses. I en la convocatòria de les sessions d'urgència que se faci en 48 hores. Totes les propostes s'havien en l'última sessió que ha sigut la que era ratificació, la proposta s'havien votat, crec que quasi per unanimitat. Pense que donen operativitat al funcionament del Consorci. Entonces, és interessant votar-les a favor d'això, perquè a més estem fent ara el procés de ratificació quan n'hi ha ja molts ajuntaments que ja les han aprovat, que les han aprovat inclús antes de que les refrendara el ple del Consorci, i n'hi ha altres que estan fent-ho ara. Si passem a votació, si vols a favor de ratificar les modificacions. Moltes gràcies. El punt 4 és la moció del Partit Socialista contra la violència de gènere. Des del grup socialista presentem la moció per a commemorar el dia de la lluita contra la violència de gènere 25N i per la conversió de l'Institut de la Dona en un organisme autònom. Encara que hi ha forces
polítiques que ridiculitzen els crits de socors de les víctimes, el dolor dels seus familiars i amistats i el moviment feminista que continua lluitant davant del que és, sense dubte, la major xacra social del nostre país. El Partit Socialista ha sigut pioner a dibuixar polítiques d'igualtat i de lluita contra la violència de gènere, i a pesar que estem a punt de complir prop de dues dècades de polítiques d'igualtat en l'Estat, continuem fallant a totes aquelles dones que avui ja no poden alçar la veu i alegrar-se per les conquestes socials del moviment feminista i de tota la societat espanyola i valenciana. Per tot l'exposat amb anterioritat, el grup municipal socialista proposem al ple de l'Ajuntament de Benifairó de les Valls la següent proposta d'acord. Primer, instar el govern d'Espanya a revisar els protocols de protecció de les dones víctimes de violència de gènere per evitar les fallades que no ofereixen la deguda protecció de la dona denunciant i desemboquen en el seu assassinat. Dos, incloure en la negociació dels pressupostos generals de l'Estat entre els socis de govern de la coalició la perspectiva de gènere com a primer pas per a poder assegurar que les polítiques de recuperació econòmica i social després de la crisi de la Covid-19 posen el focus a erradicar les bretxes de gènere existents. Avançar en el desenvolupament legislatiu necessari per a blindar el pacte d'Estat contra la violència de gènere, la dotació econòmica del qual acaba en 2022, amb l'objectiu d'elevar a categoria de política d'Estat la lluita contra la violència de gènere i per la igualtat real entre homes i dones, al marge dels canvis de govern i dels cicles econòmics. Dur a terme un ambiciós i extens programa de formació del funcionariat públic de l'Administració General de l'Estat perquè les persones que treballen en l'administració i el sector públic adquirisquen les habilitats i competències concretes en matèria de prevenció i lluita contra la violència de gènere. Instem el Consell General del Poder Judicial a la Conselleria de Justícia Interior i Administració Pública i al Ministeri de Justícia del Govern d'Espanya a desenvolupar un programa de formació del personal administratiu del sistema de justícia i de formació de la judicatura en matèria específica de violència de gènere per evitar els viatges ideològics que no protegeixen a les dones i cronifiquen la doble victimització i l'estigmatització. Instem el Ministeri de Transport, Mobilitat i Agenda Urbana a desenvolupar el marc normatiu necessari per a poder mobilitzar habitatges buits del mercat, sense ús i convertir-les en immobles protegits per a reubicar a les víctimes de violència de gènere i oferir-los un nou projecte de vida digne i sense por. Instar el Consell de la Generalitat Valenciana a retornar a la Direcció General de l'Institut Valencià de les Dones la coordinació de les unitats d'igualtat en la Comunitat Valenciana, constituir l'IMP com a organisme autònom al marge de l'estructura de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives i del Consell per a blindar les polítiques d'igualtat en la Comunitat Valenciana. Incrementar els recursos humans i el finançament de l'IMP per a convertir l'Institut com la gran política autonòmica per excel·lència en la Comunitat Valenciana i situar-lo com un referent a nivell espanyol en la lluita contra el masclisme i per la igualtat d'oportunitats. Articular la visió de gènere en les polítiques públiques de recuperació econòmica i social a la crisi del coronavirus en la Comunitat Valenciana, aprofitant els fons europeus per a superar les barreres de gènere socials i les situacions duals dels mercats de treball. Desenvolupar la legislació necessària per a convertir a la Comunitat Valenciana en la primera comunitat autònoma a combatre la prostitució i perseguir els que fomenten el tràfic de blanques violant els drets humans i denigrant a les dones a través de tota mena de violència sexual. L'abast de la proposta pues, és prou ample, sobretot comporta sol·licituds concretes com són lo del IBM o Institut Valencià de la Dona per a donar-li el protagonisme que correspon fora de la Conselleria d'Igualtat com a un òrgan independent. De totes maneres, és que nosaltres estem que s'han presentat dues mocions, més o menys, bueno, la vostra més àmplia, però la de Just per Benifairó també està molt bé. Jo crec que són molt paregudes i no sé, en aquest cas sí que t'he dit alguna cosa. Fer una fusió és complicat perquè té molt més abast una que l'altra, però sí que és de veres que en un moment ara veu dir que de cara al proper plens ordinaris anem a convocar una setmana abans la Junta de Portaveus, que havien parlat de crear-la de manera que la convocatòria de l'ordre del dia estigui acordada. I si hi ha un acord, ja se farà una moció conjunta i si no n'hi ha acord, doncs mira, aniran les dues i cada una tindrà el seu recorregut. Però en aquest moment és de veres, però no jo crec que no se poden fusionar perquè tenen un abast totalment diferent.
Bueno, per la nostra part, estem, bueno, vosaltres, vosaltres, que sou... No, això, que, de consensuar d'ell, jo que sé que en sí, realitat sí. Se poden fer en conjunta. Anem a veure, de fer en aquest moment, ja dic, tenen una, el contingut, inclús una part de, dels acords són similars, sí. Però n'hi ha molt més contingut. Vale, si passem a votar-la, jo crec que les dues tenen acceptació, però passem a votar-la. Està, vaig a favor de la moció. Vale, unanimitat. Vale. Següent punt és el de la moció de Xus per Benifairó, també del 25N. Val, jo me vaig a saltar la introducció perquè bueno, més o menys tots la sabem. I els acords serien condemnar els feminicidis i totes les expressions de les violències masclistes, manifestant el compromís de treballar per fer del nostre municipi un espai lliure de violències masclistes, dissenyant instruments específics per a la prevenció i la sensibilització d'igualtat que ataqui des de l'origen de la cultura patriarcal que atempta contra la vida i els drets de les dones. Revisar, avaluar i actualitzar les eines i plans d'acció vigents per adaptar-los a les noves realitats locals i que complin, que contemplin totes les formes de violència masclista. Impulsar els recursos d'atenció i prevenció i garantir l'habitatge de lloguer social. Garantir la formació especialitzada en perspectiva de gènere dels i les professionals que intervenen en els circuits de la violència masclista. Manifestar el compromís per erradicar i actuar amb determinació contra qualsevol manifestació sexista i estereotipada a les activitats i espais culturals i d'oci que rebin el suport de l'Ajuntament. Instar els organismes i institucions supramunicipals a vetllar per la igualtat d'oportunitats des de la perspectiva de gènere i la protecció de les dones i els infants en casos de violència masclista. Sí, dic el mateix, si és que hem votat una moció... La per unanimitat, sí. Vale, molt bé, gràcies. El següent punt és el de resolucions d'alcaldia, si teniu alguna consulta. Sí, bueno, més que tot, jo també, així el que voldria més informació. Per exemple, jo sé, parlem de decreto... Dime el número de resolució i la consulta directament. De resolucions... Ah, vale. Resolució, decret 2021-268. Decret perquè s'acorda l'acceptació de la proposta de resolució projecte 2. Volíem saber què és el projecte 2. Vale. Nosaltres, el Smart City és una línia de subvencions de la Diputació que va enfocada a les noves tecnologies. Nosaltres presentarem tres sol·licituds de subvencions. Ens en aprovaren una en una primera instància, que era lo del quiosco este que s'ha muntat així. Nosaltres ne tenim dos demanades, que la segona estava aprovada, però estava pendent de si n'hi ha crèdit o no. Per què? Perquè aquestes subvencions, en el moment de rebre-les, tens que acceptar-les. I n'hi ha ajuntaments que no les han acceptat, s'ha generat crèdit. Entonces, la segon és resolució de comunicar l'acceptació. Dir-li a la Diputació, la volem la segona. Vale, bueno. Ixa, és la de muntar aparatos sensors de CO2 en biblioteca, consultor i metge i crec que és en l'Ajuntament. L'Ajuntament. És el decret d'acceptar, dir-li a la Diputació que l'acceptem, sí. Perquè si no, no sé. Hasta ara les subvencions te les concedien i les justificaves. Ara n'hi ha és moltes que tens que dir, la vaig acceptar perquè n'hi ha molta gent que quan, com a banda n'hi ha molt de retras en les aprovacions, tu la presentes ara i tarden 3-4 mesos en contestar-te, quan ve el moment dius ara no me ve bé fer-la, doncs ja te demanen que digues formalment, l'acceptes i te comprometes a fer-la. De l'altra manera, doncs fer-la o no fer-la i no n'hi ha com més. Això era l'acceptació. Val, correcte. Vale. Després tenim un altre que és decreto 2021-272, resolució alcaldia, decret perquè s'acorda aprovar l'expedient modificació de crèdits. A què se refereix? Modificació de crèdits. És la generació de recursos, bueno, modificació de crèdits d'altres partides per a fer obres de reposició en la Casa de Cultura, per adequar la cuina. Se destinen 6.000 euros i l'origen són
de materials de neteja, 2.000 euros, de activitats culturals i deportives, 2.000 euros, de biblioteca, de equips de professors d'informació, 1.000 euros, i de cursos, 1.000 euros, que no s'han utilitzat. Total, 6.000 euros que se destinen a fer les obres de rehabilitació en la Casa de Cultura, la cuina, a condicionar-la sanitàriament. Vale. Vale. Sí, sí. Hi ha alguna altra pregunta? I ells han acabat com sí. Nosaltres. Com sí, sí. Nosaltres el 269. Decret per el que s'acorda aprovar l'expedient de contratació. Quin expedient? Què contratació és, Isa? El contracte de servis de manteniment i reparacions puntuals de l'ascensor. Fins ara n'hi ha molts serveis que l'Ajuntament per necessitat han anat contratant directament en els proveïdors, però el procediment de la llei de contractes del sector públic ens obliga cada vegada més a quan un servei és repetitiu, en cas que sigui de xicoteta quantia, però que és repetitiu, que és un any, l'any que ve a l'altre, que se vagi a través d'un procediment de licitació. Això és l'aprovació de lo que és el contracte de serveis del manteniment de l'ascensor, que crec que el que fa és adjudicar-lo a l'empresa que ha presentat millor proposta. Sí, sí, n'hi ha en diverses empreses. La veritat és que hi ha una rebaixa important sobre el cost que teníem antes. I antes pagàvem quasi 500 euros trimestrals, ara són poc més de 670 a l'any. I els servicis són els mateixos? Els servicis estan especificats en el manteniment de l'ascensor, revisions cada temps, acompanyar els que fan la OCA també quan hi ha que fer-lo, els servicis són els mateixos. No, més que res, és que no hi ha molta diferència. I ningú dona duros a fer-ho. Sí que és de veure, mira, que quan s'estan fent licitacions estan aixint baixes molt, en altres casos, que el tema de la reducció del projecte de l'escola, la meitat de preu de lo que estava previst. N'hi ha vegades que partisses de preus que estàs pagant, n'hi ha vegades que partisses de pressupostos tècnics, i en aquest cas sí que és una rebaixa prou important, però en principi el que és l'abast està fet en el que l'empresa que feia el manteniment fins ara feia de treballs de manteniment. Després, el 278, decret perquè s'acorda sol·licitud de subvenció, gestió i conservació d'espais naturals, això què és? Sí, mira, una subvenció de Diputació per a espais naturals de diferents partides. Nosaltres hem demanat 31.196,43 euros per fer actuacions riberes dels espais naturals fluvials, manteniment al voltant de zones de barrancs i de més, evitar problemes. Això és una subvenció que ha estat en guanys en la que intervé en aquest cas és Diputació, però és això per mantenir la sol·licitud dels 31.000 euros. És una neteja de canyars. Neteja de canyars. No són els alimentats. Això jo crec que és la primera que he eixit, perquè això realment és competència de la Confederació Hidrogràfica. Sí, és important. Nosaltres ho fem habitualment tots els anys, però en guany, com és competència de la Confederació Hidrogràfica, han tret una subvenció per a... Aleshores, és només i específica per a canyars o per a algo més? És barrancs, des de Combo fins a la Manco. Clar, és que està l'arbre que hem parlat en algun moment. Això és Confederació Hidrogràfica, ja vingué i encara no ens ha donat solució ni de l'arbre ni del cotxe. Estiguem mirant tot l'altre dia. El guarda de barrancs. Per si entra dins de la subvenció, no? Per això preguntava. Jo penso que anem a veure, el que estem fent altres vegades és que al final ho fem nosaltres. Perquè la hidrogràfica no ho fa, és competent, però dius, el guarda de barrancs, tenim un contacte directe amb ell i és el primer que ve quan fiques una senyal a menys de 5 metres del marge, ve i t'amenaça si no la lleves, però després no fan res.
Nosaltres, altres vegades, a Idol, hem tallat pins que han caigut damunt del barranc i esta vegada se farà també. El que veurem és si fa gent especialitzada, perquè nosaltres no tenim personal per això, gent especialitzada i que faci tot, retirar de canyes, que és el més simple, però també l'acondicionament del llit perquè no n'hi hagi tapons. Clar, per això dia, dic que aprofitant la subvenció està, si sí. Cal. Sí, és un camí que és de passeig, no? Sí. De ruta. No pot passar. Sí, no, no, l'altre dia estigui dominant tot. Ja, és que... I no ho han tocat per això, perquè encara este no fa molt de temps que l'hem put. Fins que farà 3 o 4 mesos. El guarda. Sí. Com que a controlar-ho, vinc per això. Sí, els 2 o 3 dies de cremar-se el cotxe és quan vingué. I va estar mirant-ho ell i està esperant a veure si ho fan ells. Ho han fet, però nosaltres tampoc tenim personal. Entonces, normalment, aprofitarem si mos dona la subvenció total o parcial per fer, entre altres coses, i les dues coses. Després, la 279, decret pel que s'acorda devolució de garantia constituïda. Això, imagina que és alguna... Anem a veure, fa 4 o 5 anys, no recordo, se va fer un renting d'una impressora i, a banda de fer el renting, li se demana a l'empresa que depositarà diners. No, la veritat és que no és molt lògic que una empresa te fiqui la màquina i que a més li demanes diners de fiança. Ara s'ha complit el contracte, ja en aquest moment no n'hi ha contracte, no era renting, perdó, era lloguer. La màquina la seguim tenint perquè mos han mantingut les condicions, però les ha tornat a la fiança perquè no, ja, el contracte ja s'ha acabat. És una fiança de 393 euros, simplement per el compliment del contracte. Després, la 282... Decret per què s'acorda... Pagament d'interessos. Sí, els interessos de Aigües de València. Avui és el segon. Sí, això, quan se va reconèixer en el seu moment el deute que teníem en Aigües de Sagunt, que eren 128.000 euros més, sí, va 140.000 euros, sí, això sigue fa ja, crec que sigue en el 2010 o 2018, s'havien generat uns interessos que ens reclamàvem en ells, arribàrem a un acord en el que se feia una reducció d'aquests interessos, no pagàvem interessos fins al moment en què nosaltres aprovàrem l'acord, l'últim any no pagàvem interessos, i s'acordà en què se quedava el total dels interessos en 13.000 euros, i això són 40.000 euros. I era l'acord pel qual es pagàvem i avui és de segon que ens havia interpel·lat una reclamació i la retirava al pagar i nosaltres els interessos. Després, la següent... El 301. Decret pel que s'acorda aprovar expedient de contratació. Ara, aquests últims mesos han tret molts contractes que és l'alarma. L'alarma de l'Ajuntament, el mateix que en l'ascensor, però l'alarma ha significat menys variació perquè només s'havia presentat una empresa i és la que està mantenint-ho. Entonces, és el mateix, però en el cas de l'alarma. Després, la següent, la 302. Resolució d'alcaldia A de Guió. Sí. Expedient 54. Això és l'adhesió al servei d'assistència tècnica de l'arquitecte municipal. Aquest servei s'ha creat des de la Mancomunitat. En aquest moment la parella ara no treballa per l'Ajuntament, treballa per la Mancomunitat i presta servei en 4 ajuntaments. En Benifairó, Faura, Quart i Quartell. Va cada dia un poble i un altre té de reforç. Entonces, això és adherir-nos i assumir el cost que ens correspon per el trimestre, que eren 4.140 euros. Era l'assumpció del compromís que en el seu moment se va fer quan se va obrir el procés per contratar-la. Després, una curiositat, és que estàvem parlant i no us recordàvem. El 304. Aquí sí li va adjudicar lo del pla de l'era. Això imagina que és l'adequació per lo dels pavellons.
Aquí se li va donar. A Queralt Gómez. Ah, vale, dic. Sí. Crec que eren ells, però no sé. Sí, era Queralt Gómez. Vale. I crec que ja està, no? Ah, no, encara no ens queda. El 321. Es, resolució de l'alcaldia. Esta xica qui és? Esta persona és una persona... No, és una xica que es comença a treballar per l'Ajuntament en el conveni de l'Empujo, sí, de contractes per a menors de 30 anys. Sí. Sí. Va renunciar al lloc de treball, després de tindre pues, varios, situacions conflictives per incompliment, per abandonament del lloc de treball, i tingueren problemes en ella. Entonces se va incorporar una expulsió perquè estaven altres bolses i el que no volíem és que vinguera una altra bolsa i tingueren que tornar-la a contratar. Vale. Era per això. Han tingut la bona sort de que en un contracte d'un any per a menys de 30 anys han passat tres persones i encara ens queden 4 anys i ja no, 4 mesos i ja no podem contratar ningú més. La gent se'n va. No sé si sabeu la feina que fan, no és una feina que sigui excessivament complicant i dura, però... Ja, se la deixen. Sí. Els tres casos. La segona persona se va deixar perquè li havia fet una feina millor, però la primera i la tercera se van deixar perquè es pareixia la feina excessivament dura. Què fan? Per la mare, tot el món no va fer tot. No, si jo... Però que és de veres que en un contracte d'un any han tingut a tres persones i s'han quedat sense poder contratar una quarta perquè els contractes tenen que tenir una durada de 6 mesos com a mínim. I quan ja sols queden 4 mesos del programa, no. No pot. Vale. Després el 331. Decret pel que s'acorda acceptar proposta de la unitat tècnica. Imagina que anirà per la línia... Sí, però és la proposta de... de l'adjudicació del contracte d'extinció d'incendis, d'extintors. Ah, vale. Això és l'adjudicació dels extintors a l'empresa, que a més hi ha emprendat 20 i tantes empreses. No recordo que no estava a la taula, no sé la diferència de la baixa que n'hi ha sobre el que pagàvem antes, però és això l'adjudicació del contracte dels extintors. Vale. I el següent, que és el reintegrament de subvencions, Covid i Empujo, això és el que passa quan ens donen diners per contratar la gent i per baixes, per renúncies, el que sigui, no tens tot el temps contratat a la gent, al final has de tornar diners i interessos, perquè n'hi ha subvencions d'aquest tipus. Les subvencions que venen a través de diners del Servef, de la Bora i demés, solen vindre anticipades. La major part de subvencions venen després, justifiques, te paguen, però estes venen anticipades. Entonces, ens passen en el CEPE, i pues te venen diners perquè tens unes previsions, després resulta que per unes coses o altres, una persona que estigui de baixa, saps que està de baixa, té cost, però ja no el tens tot. Entonces, al final s'obren diners i tens que tornar els interessos, els diners més els interessos des del moment que te'ls avançaren. Entonces, això són de l'Empujo de l'any passat, que també tenia una persona que estava així en atenció en l'oficina, també estigui 3 mesos i s'ho va deixar. Veurem si les pròximes tenim millor sort. Vale? Bé. Pues, després d'això, ens queda... El següent punt és... ja hem acabat de fer la part de resolutiva, ara la part de control. Bueno, hem acabat ja les resolucions, anem a donar comptes de la informació d'execució pressupostària, com sempre hem enviat la informació que queda, que realment és una informació poc rellevant, i això és el punt 7, donar comptes de què s'ha enviat, i el punt 8 és similar, donar comptes del període de pagament, són 4,40 dies. Sí, el ple està acabat, passem a preguntes si teniu. Pregunto si teniu. M'adona igual. Bueno, ja que som nosaltres. Quan se pensa arreglar o quan el que és
el carrer de la Iglesia Pacamunt, si te dones compte, quan entrem, només entrar a l'altura de la Iglesia n'hi ha un badem ahí, no sé si voleu compte, que ves de nit i no te dones compte i el cotxe te fa cloc, cloc. I després la plaça també està una miqueta arreglada, i és quan teniu pensat. N'hi ha un conjunt de projectes que és el que ho havíem comentat ja, crec que el ple passat era el Pla Conviure, que té una actuació en el casc antic. Si se donara, mos ha aconseguit, bueno, mos han dit que tenim prou possibilitats, una subvenció de 500 i pico mil euros per fer actuacions en el casc antic al voltant del Palau, volem fer la zona del carrer Nou, evidentment. En el cas de que no prospere, i se manteniment se farà perquè són reparacions. Però el projecte que ja se té des de fa temps és que la plaça integrar-la i el carrer Nou integrar-lo és el conjunt que formen el carrer Major i el carrer Sánchez Cuello, en el seu moment, i la intenció és fixar, donar tot un ambient similar a aquest entorn. Si el pla conviure aquest, per el que ens han comentat, teníem prou possibilitats d'aconseguir-lo. És que era, se faria el més possible. Si se té que fer una reparació, se fa reparació total, tirar una caldereta d'asfalt o el que siga, si fa falta. Però també anem a reparar ara el que és la rampa de la iglesia, entonces se podrà fer tot. De manera, ahir el primer que se va fer és el Palau. Sí, però això és una reparació, aprofitant que estem per a dir, és la reparació. És el que anava a dir, que no costa res tapar-ho perquè n'hi ha un poc. No, però dic, se va... Jo que vaig pillar i capes. Tenim el conviure, però a més, ara anem a fer actuacions en el Palau i en la Iglesia, arreglar un moment no costa res. Sobretot se va fer la rampa per l'entrada de la iglesia. Estem esperant... Estem ara en el pressupost. Al final, com s'havia quedat un viatge a la vora de la cera... Sí. N'hi ha alguna que ha fet avaliació per part dels tècnics, però sí, això. Fa falta. Sí, jo crec que se farà en breu i ho aprofitarem. Farem això, en cas que després n'hi hagi una actuació a nivell de calçada, però aquestes reparacions sí, quan se vagi a fer alguna feina se farà això, que no és molt... Després també una altra cosa que ha passat aquests dies que ha plogut, el mateix carrer, la mateixa avinguda, aquest monticus que teniu... Sí, estan embossats. Sí, s'han embossat, això que tinc molt bé que li dieu, perquè el que ha passat, que passava si estava enxarcat tot. Estan embossats. Era fer nou i vaig estar parlant amb escrits, que era on es fa el basal. Sí, molt bé. Vale. Jo vull preguntar per el BIM. Perquè fa un mes que vam enviar el paper i avui s'ha publicat, però no s'ha publicat imprès. Dijous es repartirà. Ha hagut un retard, però no. Perquè no hi havia una temps a corregir-ho, doncs una setmana s'ha retrasat. És que, clar, se va publicar fa un mes, encara no... Sí, havien marcat com a data el dia 18 per a què enviareu les propostes. Després ha volgut incloure alguna cosa en posterioritat, en cas que hi ha hagut un retras. Per això l'hem dit avui menys menys perquè, sabeu, està elaborat-lo, només faltava el que és la impressió que se porta el dijous o divendres a impremta i al llarg d'esta setmana se repartirà. És que és el que passa, que jo què sé, si se queda un dia, ja parlarem en uns plens anteriors, en enviar-te el dia 17 el paper per al BIM, no entenc el perquè ha de tardar tot, si tot el dia de següent enviem. Tenia que estar molt més abans, imprès i... És que se suposa que els nostres articles tenen que ser... Estar sí o sí, claro. Ja té que estar tot muntat. Sí o sí, i se dia i després tarden més d'un mes. L'últim de l'últim és la correcció. De veres que ha estat una setmana que no... Però, Isan, la correcció no té res a veure en els nostres articles. No, en el nostre article no, però hem poder-lo enviar a la impremta perquè ho imprimis. Ja, però anem a veure. Jo estic d'acord amb això amb Maria José. Se suposa que tu tens que haver tingut ja maquetxats. Claro, tot. Tots així, més o menys, sabem de què va el tema i tu tens que haver tingut ja maquetxat, muntat i corregit a falta només dels nostres articles. Però que sempre se fa, no se fa així. Ha hagut altres vegades que el retras ha sigut una altra línia. Però és que últimament s'està retrasant prou per això. Bueno, però és això. Està perquè ja s'ha enviat avui per... Sí, no, però per això ho dic, perquè... Jo també sé que nosaltres ho enviarem dos dies més tard per problemes i, clar, i vas corrent fent-ho i després tardem prou temps. De manera, ja dic, no és la primera vegada que es retrasa i ha sigut a tres vegades per a tres motius.
sí. Ara assumim el cost perquè pues, se volia haver resolt antes, però entre el que és el tancament d'alguns articles, que en cas que en un principi està previst que el de l'aportació esportiva sigui l'últim, n'hi ha vegades que n'hi ha coses d'actualitat que també condicionen. Nosaltres ja... Nosaltres sí que tenim... a veure... crec que ja està el projecte de AVE València Castelló. No sé si està l'estudi públic. Està publicat. Sí, molt bé. Tenim a fer al·legacions n'hi ha un mes, crec que està el 26 o 27 de novembre. I se sap com ens va afectar i això? No, és públic. Estan mirant tots els tècnics, el parell ara i de més. El que més ens afecta, a grosso modo, el que ha mirat jo, no entenc molt d'això, n'hi ha tres alternatives que passen per proper de nosaltres, però el nostre terme no ens pica temps, però sí que passen proper. N'hi ha una alternativa que passa entre la carretera nacional o l'actual autovia i el tanatori, o sigui que proper de Faura i de la carretera de Quartell. N'hi ha les altres dues de les tres que n'hi ha que van per baix de l'autopista. Això tindria un poc d'implicació, sí a nivell de propietaris, però no a nivell d'interferència, però sí, bueno, més ponts per baixar a la mar quan anem a Canet. I a nivell de pedreres i això i tot això no... Jo, per el que tenim, Eric, estava mirant la parella ara, perquè com coincidís en els cinc pobles és la que està mirant per si tenim que fer al·legacions. Si jo tinc entès, no, però no ho sé perquè n'hi ha... Podeu consultar, jo me vaig descarregar l'altre dia i només l'estudi econòmic són 340 pàgines, planos n'hi ha molt, llavors no me l'ha llegit, però per el que havíem preguntat en un principi, el que més miràvem era el que era el traçat, i el traçat n'hi ha un que ens afectaria prou, sobretot perquè semblen van a l'estació i hauríem de passar un túnel, perquè segurament farien un túnel per baix, i aquesta opció és molt molesta, les altres dues també són molestes, però al final són serveis i molèsties a canvi del servei. Tindre basura, com a sorprendre la basura, significa que algú ens ha de dir, ara, doncs això és el mateix. Si volem, estem demanant ara el que és l'eix mediterrani, la setmana passada estem demanant-se, doncs són molèsties que n'hi ha, però esperem que siguin les menors. Nosaltres anem a, jo penso, per lo menys, si són aquestes tres opcions, potser se poden recorrir les tres. No dic que siguin les tres recorribles, però n'hi ha una que és molt més molesta. I fins a quant es pot presentar al·legacions? És que jo no l'he dit. Crec que se publica. En la pàgina web està publicat des de 26 o 27 d'octubre. I crec que n'hi ha 30 dies naturals per a fer al·legacions. Crec que se'n van al 8 o 9 de desembre. Ho vaig mirar l'altre, ho vaig comptar quan vaig parlar en la... l'aparelladora per veure i crec que estava més o menys un poc després del pont de desembre. I on està publicat? En la pàgina de... crec que és... un momentet... crec que és, no sé si en la de Adif... no ho sé, un moment perquè m'enviaren en un WhatsApp de l'enllaç. Enviamos el enllaç al grup. Sí, doncs vaig a pinxar-lo en el grup. Així és que no tinc... el wifi no m'arriba bé. Quan t'arriba al mòbil és l'enllaç directament a la pàgina i dic, ahir tens enumerats tots els apartats. Sí que és engorrós perquè tens que anar descarregant un o un, planos i demés, però està tota la informació. D'acord, gràcies. Ara em seguirà a vosaltres a mi, perquè com era un WhatsApp que m'enviaren, el reenviaré al grup de tots. I un altre tema era, no sé si ja té el projecte per a l'any que ve de pressupost, com sempre el demanem abans de presentar. Vosaltres sabeu, avui és l'últim dia que està Mariola a nosaltres, no ha volgut començar el pressupost perquè volíem tractar-lo en la persona que va ocupar el càrrec, en cas que se podia haver fet i anar a treballar, però n'hi ha altres prioritats ara, se podia haver començat a treballar, però ara
aquestes últimes setmanes ha requerit molt de ficar-se coses al dia, ultimar coses, jo no volia ficar entremig el jaleo del pressupost. Entonces, en les properes setmanes, segurament l'1 de gener no estarà, però espere aprovar-lo antes de l'1 de gener, de manera que les publicacions isquen, i en el moment en què tinga tancat un primer esborrany, l'enviaré, com havíem comentat, antes de que arribem a l'aprovació definitiva, perquè se puguin fer alguna aportació i considerar-la. En aquest moment encara no l'hem començat a treballar a fons, però el que dic, perquè era el moment d'altres urgències i de deixar temes assentats que avui se tenien que haver quedat acabats. La setmana que ve es començarà el nou secretari, el dimecres, el dia 24, doncs a partir d'aquest moment, uns dies en què seria, però jo, la idea és que antes de Nadal ja puguem fer, per almenys, si està tot més o menys organitzat, la primera aprovació del pressupost, però l'enviaríem segurament a primers de desembre. Perfecte. Una altra pregunta era, vam veure que anunciàveu que per cap d'any se va fer la festa, una festa, o el dia 2019. Sí, la Covid ho permet. Sí, però independentment de que la Covid ho permetisca o no, quines mides de seguretat se van a fer? Crec que n'hi ha en el moment. Perquè, clar, a veure, nosaltres sempre hem sigut a favor de fer concerts, de fer tot en una seguretat, mai hem dit que no se puguem fer, i clar, no s'entén la festa tal qual l'entenem de ball, barra i tal, com s'està anunciant, com si n'hi haguera una normalitat total, i no saps què fer, per exemple, els divendres de música, que és un aforament controlat en cadires... En la situació en què estem, els divendres de música, sobretot mentalment, no era el moment d'organitzar coses de Xina, i ara jo crec que anem encara... Des del mes d'octubre estan oberts les sales de ball, les pistes... Sí, por supuesto. Entonces, la situació no és la mateixa. Està clar que n'hi ha que mantindre... Pero, que mantenir les normes. Por supuesto, però n'hi ha coses perquè tu l'estat mental se tenia en tots els pobles, vull dir, i en tots els llocs, vull dir, i se feia, vull dir, i se podia fer, i s'ha demostrat. Se feia en alguns llocs, en la majoria no se feia res, en alguns llocs feien coses. Moltíssim. Però també és cert que ara, cara a Nadal, en molts llocs estan fent ja altres activitats que no se feien i ara se tornen a fer, per el que ha dit abans, per les circumstàncies que hi ha el Covid. Si no estem dient això, però tots sabem que quan hi ha un ball, hi ha una barra libre... Sí, però ara ja està permès, de moment. I, a més, és una festa a l'aire lliure, no és igual que és tancat. I és segons la normativa que neix en el moment, igual d'ací allà no s'ho pot fer. L'últim cada setmana han hagut, ací, en el País Valencià, 1.000 i escaig contagis. Doncs per això t'he dit que és que ara està repuntant. Està repuntant una altra volta. Per això, era simplement saber. El que passa és que se tenia que anunciar en temps perquè la gent s'organitzi i si tenien previst anar sent fora perquè no hi havia activitats així, per a que la gent ho valorara i ho sabera. D'ací allà, com serà, a nosaltres. L'únic que tenim és una festa contractada i ja està. Jo sí, referit a la qualitat d'ella, entonces, els barracos, res, no? Per ara encara no, de l'escola. Però de la manera, el primer contacte que vam tindre en el de les orquestres, parlarem de fer-ho ja en el polígon. El que passa és que si barracos no n'hi ha, doncs ho farà, evidentment. Jo és que al veure la notícia vaig pensar, no, l'escola no es tancarà per ara. Això no va preguntar, perquè se suposa que els barracons se digui que és... En principi, per Nadal. No, però per setembre se suposa que estarien adjudicats. Sí, sinó que per Nadal digueren que ja si podia ser per gener, com és l'escola. Sí, però encara no estan adjudicats. A banda, de totes maneres, en cas que estiguin fet a la licitació, el que conega això sap que en menys de 2 mesos segur que no n'hi hauria res. Licitació, garanties... Està clar, no? Si no és per el ball... Però és de veure el que està avisant. Estan contemplant l'alternativa que no fora dins del pla de vera, si haguem tingut la possibilitat. Si no és per lo de... Jo no preguntava ja per lo de cap d'any. Preguntava perquè sí que es va parlar que se licitava en setembre, però per lo que veig no està. Ni se té previsió de per a quan.
Bueno, a José li digueren que era més primer, no? Jo tot el setmana escriure la divisió territorial. L'última conversa va ser el dijous de la setmana passada i digueren que estem en la quinzena de licitacions. L'última quinzena de novembre entra la nostra, està la nostra licitació ahir dels primers. Arribarem el dia 15, el 22, el 33, no ho sé. No ho sé. Però sí que és cert que encara que se licitarà a finals de novembre no dona temps perquè es va reconsistir en... Ni has començat a instal·lar. Però dona temps, dona temps. I si està un centre al final. No, era més que respecte a la notícia. Sí, jo no és per lo de Cap d'Any, era per lo que parlàvem i per una qüestió de saber. Vale. ¿Alguna pregunta més? No. Res. Bueno, pues... Ha sigut curt. Una pregunteta. El carrer que esteu arreglant ara, que és la Mercet, que s'està ampliant, i això tindrem un baix sot, el que és... A veure com ho explico jo. És per de vianants? Sí, quan entren, poden entrar en un carro o en algo. Pues la veritat, avui Lluïsa i jo i d'aquest tema no ho han parlat. És que ja que s'està fent... Imagina que n'hi haurà dos com en... Però tenen en compte, en l'altre tram sempre n'hi ha zones de... El tram que n'hi ha entre Bon Succés i el carrer de Jesús Balançà, n'hi ha dues zones, sempre tenen al principi una rebaixa. I s'ha pagat poder molt bé. Està bé, este, de botons, perquè no se'ls vare, i se fa això. Imagina que n'hi haurà un parell, però avui no ho hem estat mirant, no ho hem parlat. A banda, se va aprofitar també per a fer una preinstal·lació pel futur, com a la llarga se farà en Perdó del Poble, de posar els contaus i els claus de pas en la vorera. Perquè ara, per exemple, per qualsevol reparació que han afectat estèticament de les façanes, la previsió és que de cara al futur se fiqui en la vorera una arqueta on vaig al comptador, clau de pas de TVI, clau de pas de l'Ajuntament o de la concessionària, i això també se va fer ara. No sé si al final se canviarà la conducció, però sí que va a adequar-se perquè de cara al futur no tindrà que tornar a avançar si farà falta. Si venen des de la Junta de Vella, venen els cables de la frontera, per fer-te a tot. No, no, han vingut a pegar-se a arreglar-me la frontera, per els cables de la llum, no, és que... I ara n'hi ha menys. Bueno, pues jo volia aprofitar l'oportunitat, doncs hagueu vist l'últim dia que està Mariola, la seguirem veient, però fent la seva feina és l'últim dia i, de veres, jo... Crec que ha sigut una feina molt meritòria i que n'hi ha que agrair-la. Sí, que trobarem a faltar. Que trobarem a faltar segur, eh? Segur. Gràcies a tots i gràcies a tu especialment.